La vintena de joves que han participat durant el mes de juliol a l'activitat Art Experience de l'Agenda Estiu Jove 2023 exposaran aquests dies els seus treballs a la plaça Neus Català Pallejà, l'antiga Gris Rei. La mostra està formada per 20 pintures de gran format en les quals els i les joves hi han expressat i pintat els seus sentiments, preocupacions i projectes de futur. El taller Art Experience s'ha dut a terme durant 5 hores i en dos dies diferents de juny a la vora del riu Cardener, a sota del Pont Nou. L'activitat, basada en l'artteràpia, ha permès als joves utilitzar l'art com a eina útil per a l'autoconeixement i el creixement personal i com a instrument per afavorir l'expressió emocional i l'enfortiment de les relacions entre els membres del grup. L'objectiu del taller era alliberar bloquejos i emocions contingudes en el subconscient i poder-les expressar a través d'una pràctica artística. Per aconseguir-ho, el jovent es va envoltar de natura i música d'alta vibració i se'ls va facilitar material com un cavallet amb suport per pintar, un paper de gran format, pintures i pinzell. Les pintures resultants han estat retocades digitalment i s'han imprès sobre unes grans lones que estan exposades al centre de Manresa.